aquí queda molt poc per dir, perquè de fet el que has explicat, el que has explicat. La teoria de la prudència civil, però com que sóc aquí, pots alguna cosa més. Jo començaré una mica amb el final del que deia el Toni, perquè moltes vegades, quan parlem de desobediència civil, la majoria de la gent confon o vincula desobediència civil amb il·legalitat. No? És un binomi que diuen, ha fet una cosa il·legal, no? I per tant, ha desobeït. No és ben bé això. No és ben bé això. En tot cas, la il·legalitat és una part substancial de la desobediència, però no és ni l'única ni és el fi que es persegueix. El fi que es persegueix no és un acte il·legal. El fi que es persegueix és modificar una llei, un costum, una trajectòria, un tal. No? Per tant, ell ho ha explicat molt bé, jo, per anar una mica molt, diria que quan parlem de desobediència civil, dintre de les diferents posicionaments d'escoles que hi ha, perquè és cert que no hi ha una veritat única sobre què és desobediència civil, però més o menys dintre del moviment antimilitarista, i no només del moviment antimilitarista, sinó dintre del moviment antiglobalització també, en variants, sí que hi ha uns acords de dir que entenem per desobediència civil tots aquells actes que són, primer, públics. No són actes clandestins, no és que un desobedeixi clandestinament i que ningú s'intera, sinó al contrari, són públics i com és publicitat tingui millor. Són voluntària i intencionadament il·legals. Però no són voluntària i intencionadament il·legals perquè ens agrada viure la il·legalitat, sinó perquè amb la il·legalitat el que fem com a eina per aconseguir unes transformacions polítiques que persegueixen una millora social. En el cas dels insumisos era una millora social òbvia. El millor món que hi ha és el món on no hi ha guerres. El millor món que hi ha és on hi ha indústria militar. El millor món que vol haver-hi, fins i tot creació, fins i tot dir, és on els hi passem de militar per fer el patata, però no perquè hagin d'anar a fer cap guerra. No? Per tant, hi ha aquesta finalitat política que ha de ser clara i ha de ser explícita. En el moviment d'objectors que ell parlava, era claríssim el que es volia, la desaparició del exèrcit. És una acció que és no violenta. Això sí, la desobediència civil té una clara voluntat de no violència, és una desobediència que no és una actitud permanent i constant, encara que una persona individualment pot viure instal·lada en la desobediència quotidianament, cada una de la seva vida l'ubica on vol, sinó que quan parlem de desobediència civil parlem de circumstàncies molt especials i moments molt especials. Per què? Perquè el que es busca, i el Toni també anava una mica per aquí, és la inclusió de la majoria de gent. La inclusió de la majoria de gent, tant sigui amb la realització de l'acció que és pròpiament il·legal, com, i ho he explicat molt bé, amb l'acompanyament d'aquesta acció. I això és molt important. Quan la campanya d'insubmissió, hi havia una gran part de població de ciutadania involucrada i tots tenien papers diferents. Hi havia els insumisos que optaven per ser insumisos, però després hi havia aquests grups de suport que no eren insumisos, no podien, les dones no podien ser insumises, podien ser una altra cosa, però no insumises. Hi havia familiars que tampoc podien ser insumisos perquè jugaven un paper que era importantíssim. Hi havia la gent que s'ocupava de les relacions, hi havia la gent que s'ocupava d'extendre el moviment, hi havia la gent que s'ocupava d'anar a xerrar, hi havia la gent que s'ocupava d'anar a les presons a veure els companys que estaven empresonats. Vull dir que era un moviment que s'articulava, que articulava diferents activitats possibles a l'entorn de l'activitat central, que eren, òbviament, aquelles persones que efectuaven, executaven la desobediència. No? Per què és important això, dir-ho això? Per què? Perquè hi ha una altra finalitat de la desobediència civil, que és la voluntat d'acceptar les conseqüències. I això és un tret, vull dir, els insumisos, quan feien l'acte d'insubmissió, sabien que tindrien un espèn. I per això vam acabar, l'última xifra que hem calculat amb els Jordi són 50.000. N'has per un 20 minut pel que hi ha. Són 50.000 insubmissos en el conjunt de l'Estat espanyol. Vull dir que hi havia, sabies que fent aquella acció acabaries tenint una pena a complir, tindries una autoritat que et penalitzaria. Tot i així, el que es valora sempre és que el resultat de la teva acció produeix més beneficis socials i col·lectius que la inacció davant de cap lloc que renunces. No? I per què això és important? Això és important perquè des del moviment antimilitarista diem és important mantenir la dissidència, és important dir el no a l'exèrcit, el no a les guerres, el no a la indústria militar. Però després això ho hem de fer-ho eficaç,
ho hem de fer-ho possible. I per tant, des de la dissidència, passem a la fase que en diem de la resistència, que és dir, com es organitzem, què fem, quin objectiu concret ens dotem, quina modificació volem per arribar a l'última fase del que volem, que és la incidència, que realment canviar, modificar aquella situació, per tant, modificar lleis, modificar normes, modificar el vestit. Òbviament que, a part de l'Enric Turó, no? Que era aquest senyor simpàtic que va estar un vespre a la presó, sembla que no va ser la tieta, va ser l'Enderson el que li va pagar perquè aquest senyor va estar sempre protegit per les presons, però va estar un vespre a la presó, però ell sí que és el que acunya el concepte de desobediència civil. El senyor Turó, com molt bé per les frases que ha llegit la Montse, però no la compte, no venia des d'un plantejament religiós, ni moral, ni ètic, venia des d'un plantejament absolutament polític. Era un home de l'escola que avui diríem llibertària, quelcom que poques vegades la gent sap, però el moviment de desobediència civil, des dels seus antuvis, sempre ha estat molt liderat per gent des del món llibertari. Han fet unes grans aportacions a tot el que ha sigut la lluita antimilitarista. I per tant, el senyor Turó, quan diu, i les frases són molt eloqüents, no? El millor govern és el que menys competències té, el millor estat és el que no estatitza res, vull dir que aquí hi ha una filosofia molt clara. No? Ara bé, qui sí que recull aquesta tradició, qui recull aquest concepte, qui recull aquesta primera desobediència, que és una desobediència individual, la que fa el senyor Turó és ell sol, que diu jo desobedeixo i me'n vaig. És un senyor, a més, que no té cap plantejament no violent, holístic, vull dir, en aquell moment desobedeix perquè està en desacord amb l'impost que han de pagar, que és el que financiava la guerra amb Mèxic, en aquest moment Estats Units amb Mèxic, però en canvi és un senyor que va ser profundament actiu en tot el que va ser la lluita antiesclavista i que fins i tot defensava molt, els que són moments que no sonarà, el John Brown, no? John Brown era el petit indis, o serà el John Brown, era un guerriller, que es dedicava precisament a anar a les finques que hi havia esclaus negres de alliberar-los. No sé per què després de les escoles ens han ensenyat el John Brown un petit i diu que aquest senyor era bastant valigós, precisament, des del punt de vista d'alliberar la gent. No? Ara bé, qui agafarà aquest concepte i el construirà com un instrument de transformació social, com un instrument metodològicament eficaç, s'ha de reconèixer que és Gandhi. Vull dir, Gandhi serà la persona que agafarà aquesta primera concepció de res, cap llei per sobre de la meva consciència, cap llei per sobre de la meva voluntat, cap ordre per sobre de la meva decisió, cap obligació per sobre del meu consentiment, i d'això en traurà tot el que serà el moviment de resistència ja respecte a la colonització de l'Índia. Ell ja va començar a fer desobediència a Sud-àfrica, que és on va començar a treballar. No? I què ens dirà Gandhi? Gandhi dirà, quan fem desobediència civil, hem de tenir en compte que estem infringint diferents coses. No? Òbviament que infringim una llei, però el primer que fem és lluitar contra quelcom que també ens ha situat la Montserrat, que era trencar contra el domini de la por. I quan parlem de domini de la por, hem de parlar d'aquesta cultura de violència que tenim, que cultura de violència vol dir cultura d'ordre, cultura d'autoritat, cultura d'obediència, cultura de càstig, cultura de vés en compte, no? I Gandhi ens dirà que el primer que hem de trencar és aquest domini de la por. El domini de la por i també ser capaços de trencar amb el costum. Ja no només amb la llei, sinó amb el costum. I a quin costum es refereix? Aquest costum de sempre ha sigut així, sempre s'ha fet així, no canviarà el costum. No? El costum com a element d'esclavatge substancial. I un tercer element que és molt important, i és dir, la desobediència civil també ha d'entomar d'una manera molt, molt contundent la complicitat en el domini de les majories. No? Després entrarem aquí. En el sentit de dir, les majories només vol dir que són més. No vol dir que tenen raó, vol dir que són més. No? En aquest país, suposo que en aquesta sala, més o menys, espero, més o menys estarem raó. La majoria ha votat Rajoy, però no crec que tots pensem que és el millor que podíem tenir. Espanya podria tenir com a president el Rajoy. Ara que hagi sigut la majoria, més o menys, sí. No? Bé. Per tant, la majoria simplement vol dir que són més. I per tant, la complicitat en aquest concepte de majoria, en quant a la tirania de les majories, és important. És important tenir-ho en compte perquè, precisament,
perquè el que es contraposa amb la desobediència civil són dues maneres d'entendre l'acció. No podem entendre la desobediència civil com si fos una objecció de consciència, insisteixo, sinó la desobediència civil com a moviment, com a instrument i com a moviment transformador. No? Per què? Perquè és el que anteposa davant de la democràcia procedimental a la que estem acostumats, que la que es té acostumats al model de democràcia absolutament neoliberal i, per tant, capitalista que tenim, que és aquesta democràcia on cada quatre anys tu vas i votes, és aquesta democràcia que construeix com a constructor social, construeix unes normes, construeix una legalitat, construeix una constitució que teòricament en nom de les majories se'ns aplica. La desobediència civil intenta contraposar-se en aquesta opció de la democràcia procedimental parlant d'una democràcia més participativa. Una democràcia més participativa que fins i tot sigui correctora d'aquesta democràcia. I que sigui no només correctora, sinó que fins i tot pugui perfeccionar la manera d'intervenir en la vida social. Què vull dir amb això? Vull dir que normalment aquestes majories polítiques amb els sistemes democràtics com els que coneixem a casa nostra són majories que acaben governant, controlant i escudant-se, i això ho veiem amb el tema refugiats, això ho veiem amb el tema nacional, això ho veiem amb el tema laboral, això ho veiem amb molts temes, en aquestes lleis, en aquestes constitucions que suposadament tots han acceptat, tots i totes han acceptat, perquè la majoria les ha imposat i per tant la majoria les defensa. No? Per tant, aquest posicionar-se moltes vegades en contra del que se'n diu la decisió o la voluntat majoritària és un dels elements bàsics que hem de tenir en compte quan fem desobediència civil. I fer-ho també amb el sentit de qüestionar permanentment això que s'ha vingut a dir el contracte social. No? El contracte social, com són les lleis, com són les constitucions de llei magna, com aquelles normes de conducta i normes de convivència que en moments concrets poden tenir un sentit X, no vol dir bo, i en uns altres moments poden tenir un altre sentit absolutament diferent. Això en termes polítics, en aquests moments podríem dir que la desobediència civil seria un instrument de fer que permanentment estigui activat el poder constituent, no el poder constituït. Sé que això és una mica complicat, però us ho explico de seguida. No? Estem acostumats a treballar sempre amb el poder constituït. Què és el poder constituït? L'Estat, el govern, la Constitució i totes les seves normes. No? I el poder constituït, que és el que té la legalitat i és el que té la justícia, és el que s'imposa permanentment a la ciutadania. És el que està sempre per sobre de tota voluntat i tota acció i tota opció de la ciutadania. El que pretén, entre altres coses, la presidència civil, és ser un motor que mantingui activat contínuament el poder constituent. En el sentit modern, dir que el poder constituent és la sobirania del poble, que el poder constituent és la sobirania de les persones, que el poder constituent és aquell que en cada moment ha de ser capaç de renovar aquestes pautes de conducta, de renovar aquestes normes de convivència i de renovar i modificar, per tant, les regles de joc amb els que aquests ciutadans, aquest poble, aquesta nació, volen ser tractats. Això té molt a veure amb el que s'està fent en aquests moments, doncs, des del carrer, des de fa molt de temps, amb el tema nacional, i des del Parlament, des de fa molt de temps també. No? És cert que la corrent que més ha desenvolupat el tema de la desobediència civil fins als dies d'ara ha vingut, òbviament, des del moviment pacifista i el moviment antimilitarista. Però hauríem també de recordar, i perquè sabia, suposo que anava amb el Toni, que a casa nostra és en els anys finals a l'estat espanyol, sempre una mica més tard, perquè sempre hem anat una mica més de cua, però a nivell europeu el tema de la desobediència civil pren moltíssima força i molts ens en recordarem, els voltants dels 70-80, quan comença tota la crisi europea de rearmament, quan comencen tots els moviments de la instal·lació dels míssils nuclears d'Alemanya, la frontera, la Unió Soviètica, etc., quan hi ha tot, per dir-ho d'alguna manera, també un reconeixement a la vista de certs descontents o de certes matitzacions en com han anat altres processos revolucionaris que eren els que fins aquell moment havien atret i es feien com els elements d'insurrecció, els elements de revolució, els elements de lluitar contra les tiranies, pensant en el de vessant
que és més de moviments socials, que és més de no violència, que és més d'organitzar la societat civil de manera estable, la que pot proporcionar canvis més profunds. En el sentit, que suposo que també el Toni anava per aquí, de dir, no es tracta només de mobilitzar-nos per aconseguir una cosa a curt termini, sinó que es tracta de mobilitzar-nos per aquells canvis que suposen modificacions i canvis de models i canvis de normes que són, en molts casos, molt profundes i molt estructurals. El tema de l'exèrcit té un valor i el d'oposar-se a l'exèrcit, per tant, té campanyes per això, és una mica diferent a un altre acte de desobediència civil molt important que va existir, que s'ha fet, i que és desobediència civil, com era no pagar les autopistes. Però entre el no pagar les autopistes, que va ser una campanya de desobediència civil, i la campanya de desobediència civil de negar-se a anar al servei militar, hi ha un desnivell qualitatiu amb el benestar social que tenen que ser fruit d'aquesta desobediència civil col·lectiva i activa que s'ha fet. No? Això és important que ho tinguem present. No? És cert també que entenem la desobediència civil com un acte de no col·laboració amb totes aquelles lleis que són injustes. I aquí què fem? Aquí el que fem és contraposar de manera permanent la legalitat a la legitimitat. Allò legítim és allò que té, òbviament ha de tenir una part de suport social importantíssim, ha de tenir uns resultats positius si aconquerim els canvis, ha de tenir un acompanyament ciutadà important, però és quelcom que no s'acull a la legalitat vigent i que no s'empara amb la legalitat vigent, precisament perquè el que pretén és modificar la legalitat vigent i modificar les regles de joc. Per tant, quan trobem amb emparanys que ens diuen això és il·legal, pot ser il·legal perquè el poder constituït, les lleis i la Constitució, diuen que allò és il·legal. Però si agafem la legitimitat i agafem el poder constituent, que és la sobirania que té el poble, no hi ha legalitat que estigui per sobre de la voluntat i la decisió del poder constituent, que és el sobirà i que és, per tant, el que hauria de tenir la capacitat de modificar les regles de joc. No? Un altre dilema que tenim quan parlem de desobediència civil és si la desobediència civil pot ser una actitud permanent davant d'una situació política concreta, si la desobediència civil és quelcom que pots emprar en moments i en minories molt precises que es veuen violats molts dels seus drets. No? Aquest és un debat que jo penso que serà molt difícil que hi hagi una sola solució. Penso que per això el Toni deia és molt difícil encapsular que fins a quin punt és o no és o hi ha acord al 100% en el que és desobediència civil. Per què? Perquè dintre mateix dels grans moviments transformadors que hi ha hagut a partir de la desobediència civil hi ha hagut postures diferents. A tots i a totes suposo que ens serà fàcil recordar l'enorme, profund i seriós i valiós moviment pels drets civils que va en el seu moment, per dir-ho d'alguna manera, va encapçalar el Martin Luther King, però en canvi Martin Luther King era una persona que emprava la desobediència única i exclusivament, deia, per el tema de l'exercici dels drets, per la discriminació i violació de drets continuats que tenia la població negra. Però, acte seguit, Martin Luther King deia, però cuidado, jo amb això no estic qüestionant la legalitat del sistema que tenim. Per tant, establia un criteri de dir quan es tracta d'aquelles minories, quan es tracta d'aquelles sectors socials que no tenen altra manera de poder-se fer sentir, pot ser vàlid fer una desobediència civil. Ara bé, amb estats suposadament democràtics, amb estats on hi ha la possibilitat de que la teva veu sigui escoltada, amb estats on hi ha una configuració participativa procedimental on la gent pot arribar, com el nostre cas, en un Parlament, aquí el tema de la desobediència, l'infringir la llei, agafa característiques que per algun sector no serien del tot defensables. No? Nosaltres, jo almenys, i penso que el Toni també som d'aquells que pensem que no, vull dir que no és un problema que siguis minoria, no és un problema que siguis d'un etni, no és un problema que siguis d'una religió, no és un problema que siguis només d'una opció sexual diferent, sinó que el dret a l'exercici de la desobediència civil, el dret a qüestionar la legalitat existent, el dret, per tant, a posar sempre per sobre
la voluntat i la decisió constituent per sobre d'allò que està constituït, siguin lleis, siguin normes, siguin costums, és absolutament inqüestionable. Perquè en última instància, cada sector social, cada sector de la ciutadania, cada grup humà té que poder exercir el seu dret a dissentir. I per què? Perquè pensem, i en això fins i tot hi ha pensadors, filòsofs que ho defensen d'una manera molt clara, és a dir, el grau de democràcia real existent d'un estat s'hauria de calcular amb el grau exacte de respecte a la residència que té. Perquè no podem entendre un estat que sigui democràtic i que no sigui capaç d'acceptar la dissidència, perquè la dissidència simplement vol dir pluralitat i la democràcia es basa en que hi ha pluralitat, en que hi ha diferents posicions. Per tant, és bastant absurd, és bastant contradictori que un estat democràtic que es basa en que hi ha pluralitat i per tant en que hi ha diferències es negui a acceptar les diferències i es negui a acceptar la possibilitat de transformació que proposen aquests sectors dissidents. No? Per tant, en un estat, en una situació, en unes democràcies on, a més, per dir-ho clarament, es violen els mateixos principis democràtics, és molt absurd pensar que la legalitat té que ser respectada o que la legalitat l'hem de viure com una camisa de força que és inamovible. No? Giovanni Sartori diu, no, la democràcia té aquests grans pilars, no? La democràcia política és imprescindible, és que tenim un parlament, és que tenim una forma democràtica, però hi ha una democràcia econòmica que té que dir que la redistribució de la riquesa es fa d'una manera oberta, clara, equitativa, entre tot el conjunt de la població que pot viure de manera decenta gràcies a que hi ha una redistribució justa, i una democràcia social, que és aquell, és el tercer pilar, que és aquell que diu on estan els canals de participació que donem realment a la ciutadania, perquè la ciutadania pugui vetllar i pugui controlar si aquesta democràcia que es diu té un reflex clar a la democràcia política, per tant a les llibertats, per tant a les lleis, i sobretot té també una democràcia, una redistribució justa amb el que fa la democràcia econòmica. Si parlem d'un sistema, i suposo que això estarem d'acord, ens agradarà més o menys, on realment no tenim una democràcia política com estem veient, que actuï al 100% del seu dinamisme perquè no accepta la dissidència. Si tenim una democràcia econòmica on realment els criteris de redistribució i de que pagui el que més té i de redistribuir a cada un segons les seves necessitats i segons les seves possibilitats no existeix, i si a sobre tenim una democràcia social on no s'està permetent el que realment la ciutadania directament, sense necessitat de representants, diputats, sense necessitat de delegar la seva representació amb altres polítics, pugui exercir la seva acció directa, aleshores tenim una base objectiva per dir que el que cal fer és ser tot el desobedient civil que puguem ser i ser tot el desobedient civil que puguem organitzar i fer-ho amb seny, fer-ho amb cura, fer-ho, la paraula és molt lletja, però amb ordre, ordenadament, vull dir, perquè les campanyes no són coses que s'improvisen, no són coses que surten així, sinó coses que cal organitzar des del punt de vista de la seva amplitud, de la seva divulgació, dels valors que tenen que potenciar, de les consecucions concretes que perseguim i, per tant, d'allà on volem realment ser un moviment transformador, un element que incideixi i un element que pugui convertir una democràcia fallida en processos democràtics participatius més amplis, més sòlids i, per tant, millors pel conjunt de la població.